Todo empezó en agosto de este verano porque teníamos un concurso al que había que presentar 3 temas y pues no teníamos ni grupo, ni temas, ni nada. Y dijimos, nos montamos en un grupo y componemos 3 temas en un mes y dijimos para adelante. Sense veu ni consens, la violència ja es fa necessària per fer que tot funcione bé. Igual tots els principis són més difícils i més complicats, no? Però a l'haver tots tingut ja el seu propi principi en altres experiències musicals ja te fa tindre un poc de bagatge, no? I fer que isca tot més rodat. Sí, bueno, nosaltres ja crec que tots els del grup havíem alguna vegada utilitzat algun escenari, vull dir, en altres formacions i en altres tal, tots havíem tingut experiència i això m'ha aturat prou, jo crec. Amb allò que tenim, amb allò que som, visquem sense més. Estem fent cançons, doncs de moment tenim 4 o 5 cançons, cada una està eixint d'una manera, ens van agradant ja unes coses que fem, nosaltres hem begut molt del rock internacional dels 70-80, no? I entonces pues anem un poc en una línia més guitarrera o més rock, funk, però també ens mola molt el reggae, o hi ha un tema que fiquem, que fusionem i fem un poc de latin inclús, així que encara estem un poc descobrint. Jo crec que un poc de jazz, potser també. Algo bien. Cadascú ha de trobar el seu futur, estem tots de pas i no hi ha res de ningú, triat el lloc i el com. Cada un tirem un poc de lo que hem sentit, escoltat, i com encara no tenim tampoc una línia del gènere que volem fer, o que si és que volem marcar-nos en un gènere concret, doncs tampoc tenim una línia de referència. Fer i deixar fer, fer i deixar fer. Bueno, utilitzem el valencià perquè és la llengua que utilitzem normalment, no? En casa, amistats i això. Aleshores, pues, a l'hora de fer les cançons sempre ix més natural. I això és un dels motius. L'altre pues, és anar un poc buscant aquesta diversitat, no? Hi ha menys gent que utilitza, veig bé que que s'intenta d'una manera pues, fer més, no? En aquest sentit. Fomentar el valencià, no? Està clar. I és això que com pensem, com somiem en valencià, ens arriba més esta música en esta llengua i si haguem nascut en altre lloc doncs haguera sigut diferent. Massa quilòmetres de ferro i tristesa han crescut reixes entre germans, cadascú ha de trobar el seu futur. Nosaltres, quan fent música, òbviament pensem en el públic, però intentem també fer coses que ens motiven a nosaltres, que ens agraden de tocar o que inclús que siguen un poc un repte, no? La última. Clar, també un poc a lo millor a nivell tècnic o a lo millor de creació. Sí, la veritat és que som un poc masoques a l'hora de fer música, perquè potser fem una cançó i diem, bueno, pues no caldria complicar-ho tant, perquè després la gent que ho va sentir tampoc a lo millor se fije en... Es demasiado fácil, tenemos que complicar 2 minutos. Els nostres objectius, de moment tocar un poc més, no? Seria ja, perquè hem tocat només 2 vegades, i després intentar gravar alguna coseta, intentar gravar les cançons que estem fent, que ens motiven molt, no? I ens agradaria gravar-les per a que se pugui sentir. I això seria el que volem, a lo que aspirem ara. Visquem sense més.